Bé, bon dia. Soc Jaime Delgado, professor del Departament d'Arquitectura de Computadors, i us presentaré aquesta especialitat de Tecnologies de la Informació. De fet, no soc el coordinador, però estic involucrat en la definició de l'especialitat i algunes de les seves assignatures. Seré breu, és la darrera presentació, i després de totes aquestes presentacions tan maques, la meva és molt senzilla, és molt estàndard, només explicaré el contingut, bàsicament, de l'especialitat. Primer, una idea general de què estem parlant quan parlem de tecnologia de la informació. També fer un comentari abans, és que haureu vist que hi ha una mica de solapament entre les especialitats. Això suposo que ha de ser normal, ho he de considerar normal, i algunes de les assignatures, de fet, es comparteixen aquestes especialitats i, de fet, hi ha objectius que són també comuns. Quan parlem de tecnologies de la informació, estem parlant de dues coses. En primer lloc, de lo que és la infraestructura, dels processadors, dels equips informàtics, de les xarxes de computadors, i després estem parlant de serveis, dels serveis que es donen a les organitzacions, que poden ser coses relacionades amb els servidors i aplicacions web, tot el que té a veure amb la xarxa, tant per l'accés des de l'usuari com la xarxa interna, dels serveis de computació, dels mecanismes de control i protecció, és a dir, tot el que té a veure amb la seguretat dels sistemes informàtics, també el tema dels sistemes distribuïts, que també es toca altres especialitats, com heu vist, els sistemes mòbils i, en general, la distribució de la informació. És a dir, bàsicament, el que té a veure amb les xarxes i amb els sistemes. De fet, hi ha dues assignatures obligatòries que són el punt de partida d'aquesta especialitat, que són sistemes operatius i xarxes de computadors. I aquí tenim una llista de les assignatures obligatòries i veieu que hi ha unes quantes que tenen com a prerequisit xarxes de computadors, com podria ser protocols d'internet, tecnologies de xarxes de computadors i seguretat informàtica, que serien el grup d'assignatures obligatòries més properes al tema de xarxes de computadors, i després tenim administració de sistemes operatius, que no només té xarxes de computadors, sinó que també té sistemes operatius com a prerequisit, i els sistemes operatius avançats, que és, com el nom pot indicar, una especialització dels sistemes operatius. Llavors, veiem aquí que bàsicament hi ha assignatures d'especialització de les xarxes i dels sistemes operatius. I al final tenim, com altres especialitats, el que seria el projecte. Un projecte de tecnologies de la informació que té com a prerequisit pràcticament totes les assignatures de l'especialitat i que, d'alguna manera, ahir posareu en pràctica tot el que heu après a la resta d'assignatures amb l'objectiu de fer un projecte real, el més apropat possible a la realitat, incloent-hi tots els temes, com he dit, d'infraestructura, de serveis de xarxa, etc. Per tant, aquestes serien les assignatures obligatòries i després tenim, com en totes les especialitats, unes quantes assignatures complementàries, de les que heu de triar les que tingueu més interès, i també aquí d'alguna manera tenim assignatures que tenen com a prerequisit les xarxes de computadors, de fet no tenen totes prerequisits d'assignatures obligatòries, és a dir, després una vegada heu aprovat xarxes de computadors i sistemes operatius, podeu fer tant assignatures obligatòries com a complementàries, com seria el cas d'aplicacions distribuïdes o de xarxes sense fils i mòbils. Després tenim assignatures que sí que tenen com a prerequisit alguna de les obligatòries, com seria el CASO, conceptes avançats de sistemes operatius, o com seria l'assignatura del centre de processament de dades. Aquesta, com dic, és la llista d'assignatures que, a més de les que he mencionat, també inclou els sistemes distribuïts en xarxa, que seria una mena de continuació de protocols internet, i també l'assignatura de transmissió i codificació de la informació. Per tant, una mica amb els títols de les assignatures, no suposo que dona
una idea de quins són els conceptes, quins són els elements i les pràctiques que farem amb aquesta especialitat. I ja, simplement per acabar, parlar una mica sobre l'orientació professional, que en principi estem tornant al que havíem parlat al principi, el tema de la infraestructura i els sistemes i les xarxes. Les capacitats que volem donar en aquesta especialitat estan al voltant del tema d'infraestructura, que pot ser relacionat amb un centre de processament de dades o pot ser amb qualsevol organització. Al igual que d'altres especialitats, les sortides professionals d'aquesta especialitat, tecnologies de la informació, no estan sempre directament associats a una feina, diguem-ne, per producció informàtica, sinó al suport informàtic a altra mena d'organitzacions, com pot ser un hospital o un centre comercial o qualsevol gran organització que requereixi una infraestructura informàtica, una xarxa, uns serveis informàtics, etc. Per tant, aquestes són les capacitats que estem donant o que volem donar en aquesta especialitat. Les sortides són sortides, com he dit, relacionades amb aquest context, amb el disseny, la gestió de xarxes, de sistemes i, en general, aplicacions TIC que donin aquest suport a organitzacions diverses. Com dic, no només organitzacions que tinguin com a producció sistemes informàtics, sinó que donin qualsevol mena de serveis o fabricació de productes, però que necessitin, com avui en dia totes necessiten, una infraestructura i uns serveis informàtics. Per tant, això és important, que l'àmbit és qualsevol organització. Moltes organitzacions, de fet, requereixen enginyers amb aquesta capacitat. I, com he dit, molt breu, només he volgut donar una pinzellada del que hi ha al voltant d'aquesta especialitat de tecnologies de la informació. Gràcies.